Si no saps quins llibres llegir per millorar les teves finances, estàs a bon lloc. Rico Padre Pobre de Robert Kiyosaki és un llibre que trenca amb les creences tradicionals sobre els diners i el treball. L'autor ens mostra que l'educació financera és la veritable clau per aconseguir la llibertat econòmica i ho fa comparant les ensenyances dels dos models oposats, el seu pare biològic, el pare pobre, i el pare del seu millor amic, el pare ric. El missatge central és clar: els rics no treballen pels diners, fan que els diners treballin per ells. Aquesta idea queda reflectida en un dels seus conceptes més famosos del llibre, que és la carrera de la rata. La carrera de la rata és el cercle viciós en el qual vivim la gran majoria de persones. Treballar per guanyar un salari, fer créixer les despeses mensuals per augmentar els ingressos i acabar depenent sempre d'aquest salari per mantenir el nostre nivell de vida. Dins del llibre trobem 3 punts claus fonamentals. El primer és l'educació financera, que és aprendre sobre els diners, impostos i inversions, perquè serà essencial per aconseguir aquesta llibertat econòmica. Els rics no només depenen d'un sou, creen fonts d'ingressos passius. Per altra banda, hi ha els actius i els passius. Els actius posen diners a la butxaca, els passius et treuen. La teva casa habitual és un passiu si només et genera despeses. En canvi, una propietat llogada és un actiu, perquè et donen uns ingressos. Finalment, la mentalitat emprenedora. Desenvolupar una mentalitat de riquesa implica pensar com un inversor o un emprenedor, en comptes de viure depenent d'una nòmina. Buscar oportunitats de negoci i fer que els diners treballin per tu. Pare ric i pare pobre no és només un llibre d'economia, sinó que és un canvi de mentalitat. Si t'interessa, aquí sota trobaràs l'enllaç per si el vols comprar a l'Amazon. Així que ja ho saps, només et falta que et posis en marxa.